amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda a tothom. Benvinguts un any més al Ball de Llancers. Per qui no ho sàpiga, el Ball de Llancers és un ball tradicional d'aquí Tuixent que vam recuperar ara fa uns 11 anys. Per tant, aquesta seria la segona, ai, la dotzena vegada que el ballem, si no fos per... bé, el 2020. Moltes gràcies a tots els que ho hem fet possible, un cop més, perquè el vam recuperar, això que deia fa 11 anys, però gràcies a la feina que s'havia fet també anys enrere. Enguany podem celebrar que són tres quadrilles, que és algo extraordinari, algo molt positiu, i una cosa que no passava des dels anys bons, és a dir, des que es ballava als anys 50. Gràcies també al Charlie, que com sempre dona testimoni de l'activitat que es fa aquí a Tuixent. I res més, bona festa major. Thank you.
Thank you.
Podeu ballar tots. Els que vulgueu i els que pugueu.